Us voldria dir, pels que no ens coneixeu, quatre coses. Avui tenim molts d'aniversaris, diversos aniversaris. Avui fa 6 anys que hi va haver-hi la primera trobada de piulades a la fresca. Va ser a Sant Martí de Tous. Unes persones que havien estat en la manifestació de l'11 de setembre del 2012 varen decidir seguir-se trobant per no perdre aquest esperit. Després d'aquesta, n'han vingut 66. Avui és la 66. Només hem descansat els 11 de setembre, perquè teníem una altra feina, i l'11 de novembre de l'any passat, perquè hi va haver-hi una gran manifestació també a Barcelona. No hem fallat mai. Sempre ens hem trobat i sempre, en principi, ens seguirem trobant. Deia avui fa un any, que érem a Breda, deia avui hauria de ser ja la darrera vegada que ens trobéssim, perquè avui fa un any i un dia que vàrem tenir una república durant uns instants. I aquestes trobades han d'acabar quan hagin implementat totalment la república. També estem d'aniversari perquè nosaltres, els tres coordinadors, també vam ser una vegada organitzadors i avui fa 4 anys que vàrem fer les nostres piulades a Platja d'Aro. Unes piulades quan era coordinador en Joan Vinyes. Avui, ja que ens estan filmant i això segurament anirà al YouTube, us vull dir que he felicitat en Joan Vinyes, un dels primers organitzadors de les piulades, i m'ha demanat que us feliciti a tots en el seu nom. Ell en aquest moment no pot venir per problemes físics, però sens dubte que el seguim esperant. Són masses anys de seguir intentant fer el caliu. Per això, aquesta tarda, amb el permís dels organitzadors, jo he penjat en el Twitter de cada 11 cada mes l'enllaç perquè us baixeu la instància de fer efectiu el meu vot i el presenteu en els ajuntaments dels vostres pobles. Nosaltres, a Palamós, la setmana que ve en presentarem probablement uns 500. Ja sabem que col·lapsarem l'administració, però cal que sàpiguen que no renunciem a allò que vàrem aconseguir ara fa quelcom més d'un any. També voldria dir que d'aquí molt pocs dies també celebrarem un aniversari. L'aniversari de la vergonya. L'aniversari de que fa un any que tenim gent segrestada. No està empresonada, està segrestada per l'estat espanyol. Gent que no pot entrar al nostre país només per haver complert allò que havia promès. És que resulta que a vegades els polítics només triomfen si no compleixen el que prometen. Aquests ho van prometre i ho estan pagant. Jo us encoratjo, sisplau, que el dimarts que ve anem a les places dels ajuntaments, seguim les consignes de l'ANC i els hi fem aquest homenatge. Ja sabeu que a les 3 presons on tenim aquests nostres presos polítics empresonats, segrestats, s'aixecaran 365 globus, 365 fanalets amb llum per representar cada un dels dies en què l'estat espanyol ens els té allà emmanillats. A totes les places dels nostres pobles es farà el mateix, no 365
fanalets, potser calaríem foc al país, però sí 15, el número de presoners i exiliats que tenim. Això a tots els municipis de Catalunya. Seria bo que omplíssim les places dels ajuntaments. I bé, normalment no parlo jo. Jo l'única cosa que faig, en nom també de l'equip de coordinació, és donar el trasllat. Traslladar perquè la gent sàpiga on ens tornarem a trobar. Esperem que aviat ja no hàgim de fer-ho. Per això em demanaria a en Martí i en el senyor Galdra que vinguessin en representació de la seva població a fer entrega del tòtem, si podeu pujar. I bé, alta anirem l'11 de novembre. L'11 de novembre anem a una població que la passada, ja serà la segona vegada, serà com Palamós, que repetirà per segona vegada, concentració. I la primera realment ens va sorprendre, perquè ens va presentar també a dos ponents de categoria com ens han presentat avui. Aquella vegada, recordo que va ser a Eduardo Reyes i a la nostra Carme Forcadell. No tan sols la Carme, sinó a les Piuades hem tingut com a ponents a la Dolors Bassa, hem tingut com a ponents a la Carme Forcadell, hem tingut com a ponents a en Jordi Sánchez, hem tingut com a ponents a en Jordi Turull. Tots ells. I la Marta Rovira, perdó. Tots ells ens han ensenyat el camí que calia seguir. El que deia, esperem que aquest municipi ens torni altra vegada a eixamplar el nostre esperit de lluita. Demanem a en Carles, sisplau, que en nom de Gavà vingui a prendre el relleu de les Piuades a la Fresca. I ens vingui els motius pels quals ens tornarem a trobar. Thank you.